Jordi Cordón tenia comptes pendents i aquest dimecres ha buidat el pub. El exalcalde ha fet una estripada monumental en què no ha deixat canya dreta aprofitant el seu discurs durant la moció de censura que l'ha tombat. Josep Maria Rufí li agafa el relleu després de sumar el suport del seu partit, Esquerra, i també d'UPM, l'Est i la CUP. La sala de plens, plena de gom a gom, ha seguit un dels actes més dramàtics que hi pot haver en política municipal. Una moció de censura que en el cas de Torroella ha rebut el suport d'11 de 17 regidors, tots menys els de Convergència i el Coet. La imatge del dia ha estat la de Jordi Cordón, l'exbatlle ha arribat l'últim, seriós i acompanyat de la seva dona i la filla gran. S'ha assegut i ha esperat pacientment el seu torn de paraula, on ha disparat a tort i a dret. Ha rebut tothom, començant per l'alcalde Josep Maria Rufí, a qui ha titllat de traïdor, mentider i d'actuar per interessos personals i partidistes. I avui fareu alcalde a una persona que és imatge viva i activa del que no pot ser un alcalde per un municipi. I no ho dic jo, sinó que diu el poble que quan sempre ha arribat a les eleccions municipals, les urnes han parlat. I no li han donat mai la confiança majoritària, tot i fer jugades maquiavèliques d'unificar diverses forces polítiques per anar en contra del grup municipal de Convergència i més en concret cap a la meva persona. El nou cap de l'oposició torroellenca encara li han quedat bales per disparar contra UPM, CUP i l'Est. Sobre els primers hi veu rancor per les negociacions fallides d'inici de legislatura. Sobre els segons, odi cap a Convergència. I els tercers els ha acusat de ser uns falsos. Durant aquest any, de tant en tant m'heu anat recordant que allò estava enterrat i oblidat i que no hi havia cap mena de rancor, però que us ha faltat temps per anunciar-ho als mitjans de comunicació que aquell afer de fa un any és el motiu principal que avui no hagi donat suport al fins ara equip de govern. A la CUP, el grup municipal que ha entrat amb molta força i amb uns principis que els van variant en funció dels seus interessos particulars i partidistes. No seré gaire extens en aquest sentit perquè vosaltres com a grup municipal i de país us aneu posant en evidència el millor estil d'un sistema polític comunista i dictatorial. Quantes vegades m'he hagut de sentir allò de Jordi, ja t'ho vam avisar, d'aquesta gent de l'est no te'n refis, que davant molt bones paraules, però darrere t'estan deixant verd. I un cop acabat els retrets, avisa navegants. Desconec el document que heu signat el futur govern de l'Ajuntament, però podeu tenir la certesa que d'Esquerra Junts, i arribat un moment, si no els interessa, són uns especialistes a no respectar allò signat i no tindran cap mena d'escrúpols a fer-vos fora. Per ells, un document signat és com un paper moll. Paraules que s'emporten. El nou alcalde Josep Maria Rufí ha justificat la moció de censura per la necessitat de bastir un govern fort i estable, cosa que no hi havia fins ara, i també per manca de confiança entre Convergència i Esquerra. La gota que va fer vessar el got va ser l'aprovació dels correbous per part de l'alcalde, malgrat que el ple s'hi havia mostrat en contra. Rufí ha promès posar les persones al centre del debat polític i impulsar elements com les polítiques de joventut i els esports. S'ha compromès a rebaixar l'endeutament i a fer que l'engranatge administratiu entre l'Ajuntament i l'EMD funcioni. En un discurs amb moltes referències a la competitivitat i a l'economia, s'ha posat a disposició del govern de la Generalitat per tirar endavant des dels municipis el procés independentista. La moció de censura obeeix a la recerca indispensable d'una majoria de govern alternativa per tirar endavant el municipi i fugir de l'inacció, el desprestigi i el conformisme que un municipi com Torroella de Montgrí en cap cas es pot permetre. La resta de partits, excepte el Coet, que no ha volgut intervenir, han aprofitat el seu torn per justificar el seu suport a la moció. Des de la CUP esperen que el nou govern tingui sensibilitat cap a la seva forma d'organitzar-se i han retret a Cordón falta de sensibilitat social, actitud laxa en el procés independentista i autoritarisme. Aquesta inoperància política, sumada a unes actituds clarament autoritàries i també fins i tot a una falta de compromís amb el país, hi ha una falta de sensibilitat cap als problemes que pateixen les classes populars, ens han portat fins aquí. I, com diu una cançó, i si em permeteu la llicència, si no t'agrada el clima, suma't al canvi climàtic. L'Est entra al nou govern perquè creu que només des d'allà podrà impulsar el seu programa i pels problemes entre els socis i aïllament del govern. La situació durant l'any que ha durat aquest govern ha sigut tensa en diverses ocasions. No només per la relació del govern amb l'oposició i la manca de capacitat per tal d'arribar a acords, sinó també per la distància que cada cop més hi havia entre els dos socis de govern. Des d'UPM s'han definit com un partit de govern i reivindicat com la formació que més ha contribuït al desenvolupament de Torroella en 30 anys de democràcia. S'han erigit com un dels pals importants que aguantaran un govern estable i de canvi. Havíem de buscar de forma urgent un govern fort, estable i seriós
que torni a donar a Teruel i a l'Estartit l'empenta necessària. Un cop investit, Rufí, amb posat molt seriós durant tot el procés de censura, ha fet un discurs institucional. El municipi no el fa només l'alcalde, és la suma de moltes realitats i, sobretot, de desitjos, somnis i anhels que són el que realment ens faran assolir els reptes que tenim plantejats. Avui, més que mai, els ciutadans necessitem alguna cosa més que una gestió eficaç dels serveis públics. Avui també necessitem sentir-nos orgullosos de la nostra vila, saber que aquesta progressa, en definitiva, volem un present millor per poder garantir un futur pels nostres fills. El moment de més càrrega simbòlica ha arribat quan l'alcalde sortint ha hagut de passar la vara al seu exsoci. Rufí l'ha rebut, somrient per primer cop, davant un núvol de càmeres que immortalitzaven el moment. D'aquesta manera ha acabat la primera moció de censura de la història de Torroella.